Mireu allà dalt! És Spider-Woman! Y esta es Jessica Drew, a qui de xiqueta, un dia que visitava el laboratori de son pare, va picar una aranya verinosa. El doctor Drew, utilitzant per primera volta un sèrum aràcnid d'efectes desconeguts, no solament va salvar la vida de la seva filla, sinó que, sense saber-ho, li va donar uns poders aràcnids increïbles. I ara, dedicada a lluitar contra la maldat i a defendre la justícia per tot el món, ella és Spider-Woman!